Anem per una altra categoria. El jurat d'altres àmbits, que inclou atenció sociosanitària, salut pública, salut mental, medicina de l'esport, medicina del treball, medicina forense i medicina privada, mútues, format el jurat per doctor Diego José Palau Vidal, la doctora Ana Oliver Torralba, la doctora Pilar Varela Pérez, la doctora Àngels López Pol, el doctor Lluís Til Pérez, el doctor Ramon Tornés Casany i el doctor Gustavo Tolchinski, com a secretari, ha decidit concedir els premis en aquesta categoria al doctor Ramon Valius Matas, llicenciat per la Universitat Autònoma de Barcelona, treballa al Consell Català de l'Esport i a la Clínica Diagonal en l'especialitat de Medicina de l'Esport. Referent obligat per atletes, companys i amics, en rigor, innovació i divulgació del coneixement, sempre disposat a explorar els nous avenços per la millor salut dels esportistes. I també el doctor Josep Maria Boada Gil, llicenciat per la UAB, especialista en Medicina Familiar i Comunitària, té una consulta privada, metge de capçalera en l'àmbit privat, inesgotable defensor dels professionals d'aquest sector i de la seva participació en la defensa de la qualitat assistencial, del qual n'és líder i referència. I també la doctora Dolors Lola Bou Camps, llicenciada per la Universitat de Cádiz, té una consulta privada, és especialista en dermatologia mèdico-quirúrgica i venerologia, professional activíssima, ha compaginat l'activitat pública i la privada, compromesa i implicada quan se l'ha requerit en responsabilitats col·legials i gran divulgadora de l'especialitat a través dels mitjans de comunicació, segur que molts l'haureu sentit. També la doctora Josefina Castro Forniel és llicenciada per la Universitat de Barcelona, exerceix en l'Hospital Clínic de Barcelona, especialista en psiquiatria, professional altament competent i empàtica que lidera amb resultats excel·lents l'Institut de Neurociències de l'Hospital Clínic i el grup de recerca en trastorns mentals en nens i joves. I també el doctor Frederic Costa Jussà Relat, llicenciat per l'Autònoma de Barcelona, treballa a l'Hospital de Barcelona, especialista en neurologia, consultor de referència obligada en la seva especialitat, gran olfacte clínic, especialment en malalts complexos. També la doctora Ramona García Macià, llicenciada per la Universitat de Barcelona, Medicina del Treball, treballa al Departament de Salut, CatSalut, especialista, com dèiem, en Medicina del Treball, psicoterapeuta, professional referent i molt implicada, incansable en la defensa d'una visió avançada i compromesa en l'abordatge de la salut laboral. També demanem que pugi el doctor Carles Martín Fumador, llicenciat per la UAB, treballa a l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya com a subdirector, especialista en medicina forense, excel·lent professional, obert, competent, inquiet, destacat per la seva implicació en la recerca científica del suïcidi i les seves qualitats com a escriptor de novel·la negra. És així, deu anar relacionat, no sé, li hauríem de preguntar a ell, però ara no estem per preguntes, perquè hem de cridar la següent, que és la doctora Maria Rovira Barberà, llicenciada per la Universitat de València. Treballa a l'Hospital Universitari de la Santa Creu i Sant Pau en l'especialitat de documentació mèdica i pediatria. Pionera i líder de la documentació clínica a Catalunya, actualment treballa al Departament de Salut implementant la història clínica compartida. I també la doctora Carme Sala Rovira, llicenciada per la UAB. Treballa al Consorci Sanitari de Terrassa, especialista en medicina interna, cures paliatives, referent, exemple de professionalitat i humanisme en l'atenció del pacient en situació paliativa i de final de vida. I finalment, la doctora Gemma Tàpies Uller, llicenciada per la Universitat de Barcelona, treballa al Consorci Sanitari del Maresme, especialista en medicina del treball, especialista molt implicada i participativa en totes les iniciatives de l'especialitat, sempre que se la requereix, exemple de voluntat, d'esforç, de compromís i de superació. Els tenim tots aquí dalt. Moment per la foto, per l'aplaudiment també, no?
Gràcies, felicitats. Podem sortir per allà, gràcies.